Us desperteu un dia al matí, mireu els comptes i us els han buidat. No hi ha ni un duro al banc. Això és el que li va passar a un client d'Ibercaja. La història és la següent. Resulta que aquest home havia rebut, feia uns dies, uns missatges d'aquests de confirmació de transferències i no hi havia fet cas. Va mirar, va dir, està estrany, aquests missatges que m'envien jo no he ordenat cap transferència. I, molt intel·ligentment, va comunicar-ho al banc. Escolta, banc, he rebut això, és normal? I el banc li va dir, cap problema, no hi facis cas. El van ignorar. Al cap van passar els dies i resulta que aquests ciberdelinqüents li havien clonat la targeta SIM del mòbil. És a dir, li havien fet un duplicat del mòbil. I amb aquests codis i la duplicació del mòbil van aconseguir buidar-li els comptes. 83.000 euros. El banc no els hi va tornar. Bé, li va tornar només una part, 27.000 euros. 56.000 euros no li van voler tornar. Per què? Doncs perquè el banc deia que, com que ells ho tenien tot perfecte, tenien el sistema de seguretat perfecte, amb les claus de la banca online i un factor de doble autenticació, que vol dir que un cop entres amb les teves contrasenyes t'arriba aquell missatge al mòbil i tu dius confirmar, i això és el que van fer els delinqüents. I com que el banc no podia saber que aquesta SIM estava duplicada, tot era correcte i se'n rentava les mans. Doncs ara el Tribunal Suprem li ha donat la raó al client i ha condemnat els d'Ibercaja a tornar els 56.000 euros que li havien pispat aquests ciberdelinqüents. Per què? Doncs perquè la responsabilitat del banc és quasi objectiva. No n'hi ha prou amb aquestes mesures de seguretat, sinó que també ha de ser diligent. I el que sé que va ser diligent va ser el client, que va avisar quan va rebre aquests missatges estranys. Per tant, si us han buidat els comptes o coneixeu algú que li han buidat els comptes amb aquests sistemes de SIM swapping o com es digui, es pot reclamar. Es pot reclamar perquè aquesta sentència del Tribunal Suprem així ho estableix. És una sentència supernova, és del dia 9 d'abril, que ha sortit ara a la llum. Tinc un petit article a la meva web, a dalt la biografia veureu l'enllaç, consulteu i ja sabeu, si teniu aquest problema, truqueu-me. Salut!